Hola, bon dia. Som en Miquel Gelabert, de Vins Miquel Gelabert. Avui vos volem presentar aquest vi que veus aquí que tenim, això és el Golor Rosat, i estem aquí a veure aquesta vinya perquè això és una vinya de Pinot Noir, és una de les vinyes que tenim de Pinot Noir, d'aquí de Rafalot, i és amb aquests renys, precisament, que veus com estan ja a punt, no estaran gaire dies a vermell-los, hi fem aquest vi. El Pinot Noir 90% amb un poquet d'aquellet mesclat. Com veus, és un rosat claret de color, ja un poc més contundent, ja té 13 graus i mig, perquè aquestes varietats tenen molt de sucre, i és un rosat molt gastronòmic, especialment ara en aquest temps d'estiu, ben fresquet, un diumenge amb una bona paella o un arròs sec d'aquest que feim nosaltres aquí, està espectacular. Té uns aromes a fresa madura, molt interessant, està fermentat en bota, cosa que no hi ha gaire rosats que hi estiguin, i com veus està perfecte per a l'estiu.